No. Eh? Per favor. No. A veure, jo puc aguantar, puc superar una guerra, puc superar una pandèmia, però sense cervesa, no. La Cruz Campo, que s'extinga, no passa res, no passa res, la Cruz Campo, no passa res. L'Estrella Galícia, no. Per favor. Però tranquils, tranquils, que tot sembla que va millorant, que estem arribant a acords i que no hi ha perill, no hi ha perill, no hi ha perill. Tindrem Estrella Galícia, és que si cal, vaig jo amb el cotxe i la porto, vull dir... Perdoneu, Benvingudes, benvingudes i benvinguts, com esteu? Bona nit, perdoneu, però havia de començar perquè és una notícia que em va impactar molt. Vaig estar reflexionant jo mateixa, imagina't que pel que sigui, no, s'acaba la cervesa, no ho poden portar, o pitjor, només tenim Cruz Campo, és clar. Vaig estar malament, però bueno, ho hem superat perquè tot sembla que va millor, així que tranquils, tranquils, benvinguda, és una altra vegada, sí, arriba. A part, també us diré una cosa, ara que se suposa que ve el bon temps, hem canviat l'hora, arriba la primavera, que la sangre altera, yeah. Home, ara, pues, cervecites al sol. El sol, que algun dia tornarà, companys i companyes de Tarragona, tornarà. I dirà, ja sóc aquí, efectivament, Tranquils, tornarà. I clar, a part, ara, no sé si us heu enterat que, bueno, molts bars, no, de Tarragona, doncs, van tenir com un permís especial, un espai més gran per ficar les seves terrasses, no? Pel tema de la Covid, ja que van estar, doncs, molt castigats econòmicament, etc, etc. Total, que l'altre dia, doncs, es va dir que aquest espai, que era com puntual pel tema de la pandèmia, es mantindrà en molts bars de Tarragona. Què passa? Tornant a això de les cervecites al sol. Clar, jo intento ser fitness, cuidado, no rieu, perquè alguien se está riendo. Intento ser fitness, el que passa que clar, dic, bueno, vaig a caminar per Tarragona. Què passa? Que com he d'anar esquivant terrasses que estan envaint moltes aceres de la ciutat, a veure, jo puc intentar ser fitness, ara, caigo en la tentació, vull dir, a veure, no tinc tanta resistència, llavors clar, paro a la terrassa i faig la cerveseta. Què voleu que us digui? Invencible no sóc. Avui també volia parlar de... Senyor conductor, toque el pito, por favor. Sóc tontíssima, perdoneu. Els autobusos de Tarragona, l'MT, estan en vaga per reivindicar millores de condicions i, bueno, jo, des d'aquí, humilment, voldria demanar si es pot afegir una reivindicació que crec que també pot ser bona i positiva i pot ajudar a molts usuaris i usuàries que des d'aquí ho demanem. Des d'aquí jo, aquí. Per què no fem possible que es pugui pagar un bitllet, un trajecte en bus, amb bitllets de 20 euros o més, o amb targeta? Crec que si una persona té el dret d'accedir a un transport públic, però pel que sigui és milionària, i només té bitllets de 50 en aquell moment, o un bitllet de 20, o només té targeta, crec que és una mica discriminatori, no? I tampoc està molt justificat que en pleno 2022, que ja es pot pagar fins amb el mòbil, no puguem accedir a un autobús perquè no tenim monedes o tenim bitllets molt grans. Crec que no és una reflexió tonta, Crec que ho podríem reflexionar i autobuseros, estem amb vosaltres, si podeu afegir aquesta reivindicació, doncs pues, xupi guai. Arriba. I bueno, ja per acabar, no sé si heu vist aquestes noves mesures del tema Covid. Ara, manda cojones, ara, ja si tens símptomes lleus i tens la Covid, no cal que facis quarantena, ara. O sigui, al meu voltant tothom agafant-se vacances, tothom tenim festa 7, 10, 12 dies, 14, no sé. I jo encara no l'he pillat perquè sóc invencible. Però ara, imagina't que el pillo i que no tinc símptomes i m'he de joder igual. Això abans, govern, això abans. Però bueno, cosa que em sembla bé, hem de conviure amb el bitxo, m'han dit jo que hi ha un bitxo, hem de conviure amb el bitxo i ja està. Igual que convivim amb la grip, igual que convivim amb els de Vox, a tot ens hem d'acostumar. Algun dia desapareixeran, confieu. I ja per acabar aquest monòleg, perquè jo, mentre us estava parlant, al meu cap només sonava una frase. Sabeu quan se us fica aquí una cançó? I no, ho eviteu perquè
no voleu estar tot el rato escoltant això, doncs us aixequeu, la canteu, esteu pel carrer, la canteu, tot. Doncs ho sento, eh? Però jo no puc acabar aquest monòleg sense soltar això que porto dins. Saoko, papi, saoko!